En una sola setmana, el Centre Natació Mataró ha aconseguit molts més títols que en tota la seva història. El meritori triomf a la Copa de la Reina de la setmana passada davant el Sabadell, la Sirena Mataró va afegir el seu primer títol continental en derrotar a la final de la Copa Lent el Bulli Armeni de Grècia per 5-6. Aquest cop no va ser Roser Tarragó la gran protagonista, sinó tot l'equip, començant per la portera Elisabeth Kif, amb les seves grans parades, i acabant per la boia grega Beneku, que va obrir el marcador i després va contribuir a l'expulsió de 3 jugadores del Bulli Armeni que no van poder acabar el partit. El Mataró podria haver guanyat més àmpliament si hagués aprofitat millor les jugades de superioritat, 3 de 15 per 1 de 10 del Bulli Armeni, però va ser capaç de mantenir la fredor en l'últim quart per fer valer el seu avantatge, aconseguit gràcies a 2 gols de la jove Cambrai. Laura López, Beneku i Chiara Gibson també van anotant la històrica victòria. Home, amb tensió, però... amb tensió i sabem que el Bulli Armeni tenia un gran equip, però nosaltres en defensa hem estat molt sòlid avui. I la defensa n'ha donat aquesta victòria i després a l'atac hem sabut jugar, hem sabut tenir aquesta paciència i hem sabut en entrades i moviments molt puntuals, hem sabut jugar. Jo feliç per guanyar una Copa Europa i més en casa, feliç amb aquest públic fantàstic. Són gent de la casa, són gent que cada dia ens veiem a la piscina i la veritat que ha sigut el suport número 1. Un dia màgic, la veritat, és un somni, però jugar una feina fora a casa i guanyar-la és algo increïble i ho hem fet i jo crec que costarà molt de pair això. Nosaltres hem anat a jugar partit a partit amb l'Oraloig, que sabíem que podíem guanyar-lo i un cop arriba a la final sabíem que, com t'he dit abans, que el Bulli Armeni era un rival molt dur, però nosaltres també tenim un bon equip i sabíem que si jugàvem al nivell de la setmana passada com hem jugat amb el Sabadell teníem opcions i ho hem tingut. Després d'acabar amb la tirania del Sabadell, que portava gairebé 6 anys sense perdre en competicions espanyoles, la Sirena Mataró ha obert el seu palmarès europeu amb un gran èxit, que el mateix Sabadell intentarà ampliar el proper cap de setmana a la Final Four de la Lliga Europea, el màxim torneig continental.